Hola, amigues i amics. Benvinguts al podcast del taller d'escriptura creativa de Pinsà Edicions, un servei sense afany de lucre en el que donem suport a aquelles persones que volen publicar la seva obra literària. Soc en Josep Lluís Benet Vidal, creador i director d'aquest servei editorial. Moltes persones em demanen consells sobre com estructurar el relat, un conte o una novel·la. En aquest podcast del taller d'escriptura creativa vull compartir amb vosaltres els meus coneixements i experiències per si són d'utilitat en el vostre procés d'escriure. Insisteixo fins a l'extenuació en la suma importància del començament del nostre relat o de la nostra novel·la. Sovint els escriptors novells inicien el seu relat fent una descripció de l'entorn, del paisatge, etc. Per exemple, era una nit fosca i tempestuosa, la pluja queia gots i barrals, excepte intervals ocasionals, quan era interrompuda per una violenta ràfega de vent que escombrava els carrers i repicava contra les parets i agitava feroçment l'exigua flama dels llums que lluitaven contra la foscor. Tot això està molt bé. Ja ens ha situat en la foscor d'una nit molt fosca, una nit sota una pluja immensa, etc. Però ara què? A més de ploure, a més d'estar en una nit fosca, molt plujosa, què passa? El lector ens està demanant quelcom que li cridi l'atenció. Està molt bé, la nit fosca, està plovent molt, etc. Però què passa? Hem de fer que passi alguna cosa, i que passi aquesta cosa ben bé des del mateix començament. Que passi alguna cosa de seguida és la primera i més important premissa, i cal fer-ho des de la primera frase. Per exemple, podíem fer: era una nit fosca i tempestuosa, la pluja queia gots i barrals, excepte intervals ocasionals, que era interrompuda per una violenta ràfega de vent que escombrava els carrers i repicava contra les teulades i agitava feroçment l'exigua flama dels llums que lluitaven contra la foscor. Malgrat tot, després de la trucada, Mariona estava decidida. Havia de sortir de casa tant sí com no. Les coses no podien quedar com l'Ignasi havia decidit unilateralment. Es va calar l'impermeable blau i el barret a joc que l'havia regalat ell feia temps. Va agafar el vell paraigües de son pare i va sortir al carrer. Bé, aquest seria un exemple, una manera de començar el pàrraf de la novel·la agafant la descripció que ha fet l'escriptor en el primer paràgraf. Però amb aquesta tècnica de començar afegim al nostre relat quelcom més que la descripció d'un aiguat sobre la ciutat. Estem generant intriga, suspens, curiositat, ganes de saber què passarà després, etc. Com veiem, és important plantejar al principi algun repte o dificultat i una certa tensió. No hem de començar la història amb clixés o frases fetes. Si comencem la història d'aquesta manera, amb uns continguts que no tenen cap significat per la història que volem explicar després, el lector probablement ens abandonarà. Bé, ja sabem que hem d'iniciar el nostre relat amb quelcom que cridi l'atenció al lector. Repeteixo, hem de començar el relat amb quelcom que cridi l'atenció al lector. Anem ara a veure 3 tècniques que podem emprar per aconseguir aquest efecte, per començar el nostre relat i cridar l'atenció al lector. Una primera tècnica molt habitual, que probablement potser ja coneixeu, es diu in media res. In media res és una expressió llatina que vol dir enmig de l'assumpte, enmig del tinglao, del meollo. És una tècnica en què la narració comença enmig dels fets, a la meitat de la història, quan els personatges es troben ja en plena acció. L'exemple que hem posat abans comença en in media res, justament.
Comença amb el fet de que la Mariona, que encara no sabem qui és, ha d'anar per força, tant sí com no, encara que fa una nit horrorosa, a un lloc se suposa que és la casa de l'Ignasi, al qual tampoc sabem encara qui és, a resoldre quelcom que ella no accepta perquè ell ho ha decidit pel seu compte. La veiem que agafa l'impermeable que ell li va regalar, per tant, aquí intuïm una mena de relació pròxima, però encara no sabem quina és, i tampoc no sabem de quina cosa es tracta. A més, agafa el paraigües de son pare. Què té d'especial aquest paraigües? Per què agafa aquest i no un de modern, per exemple? És que no tenia cap altre paraigües? Com era aquell paraigües que surt, que l'escriptor posa específicament que és de son pare? Podia ser una arma? Com veieu, es poden fer un conjunt de preguntes, i més que potser es podien fer. I ens preguntem per què no només ens ha cridat l'atenció, sinó perquè estem intrigats. Per això continuarem llegint. Hem introduït un misteri i a partir d'aquí construirem tota la resta. A través d'aquesta arrencada, doncs, la narració col·loca el lector directament en el punt crític del conflicte i per tant l'incita a reflexionar immediatament sobre qui són els personatges, qui és la Mariona, qui és l'Ignasi, com van arribar a aquest moment, quines implicacions comporta tot això. Per tant, no hem d'oblidar que aquesta tècnica d'immediat res intensifica la intriga i la connexió emocional, que són, com sabem, elements essencials en un relat per tal de resoldre el conflicte. La segona tècnica de començament que us proposo és el que diem establir un enigma. Establir un enigma per què? Per despertar la curiositat del lector. Ja ho hem dit, hem de començar cridant l'atenció del lector. Això ho podem aconseguir amb un enigma que sigui intrigant. En presentar una situació misteriosa o una pregunta sense resposta des del ben començament, despertem la curiositat i convidem al lector a submergir-se a la trama, a la recerca de respostes. Per exemple, el Còdic da Vinci de Dan Brown és un exemple clar de com un enigma inicial pot desencadenar una trama complexa i captivadora. Des de les primeres línies, el lector troba un enigma en forma d'un assassinat al Louvre i símbols misteriosos deixats per la víctima. Aquest enigma inicial actua com un ham narratiu incitant el lector a seguir endavant per desxifrar el misteri. Per exemple, al tranquil poble d'Abbot, el rellotge de l'església marcava la mitjanit quan Emma es va trobar davant de la porta de la mansió abandonada. L'estructura envoltada d'ombres i mites havia estat un tema d'especulació durant dècades. La llegenda parlava d'un tresor amagat a dins, però ningú no havia gosat entrar-hi. La clau va cruixir en girar-se el pany i l'Emma va creuar el llindar. Veieu aquest exemple, aquesta manera de començar la novel·la? Estableix un enigma que introdueix a la protagonista, la mansió, el tresor misteriós. Què passarà després? Un altre exemple d'un autor no tan conegut és el començament de la novel·la La tercera oportunitat d'en Sergi, d'en Joan Sánchez Vives, editada per Ediconex. Quan va engegar-li el primer tret, una sorprenent sensació d'alliberament va travessar-li el cos de cap a peus, com una descàrrega elèctrica, i alhora va expandir-li l'ànima. Era una barreja d'eufòria desenfrenada i rabió que no s'imaginava que podria haver arribat a sentir uns segons abans. No esperava aquell èxit rotund. La tensió prèvia li havia engarrotat tant el dit índex de la mà dreta que es veia incapaç de prémer el gallet i encertar l'objectiu. Com veieu, aquest començament desperta la curiositat del lector
amb un conjunt de preguntes que jo mateix em faig, però que podíeu fer vosaltres. Qui ha disparat el tret? És el Sergi, del qual parla el títol? Si és el primer tret, vol dir que hi ha un o hi ha uns altres trets. Per què la sensació d'alliberament que té aquella persona? Sensació d'alliberament, d'eufòria, de rabió, que és tan forta. Per què no esperava aquell èxit tan rotund? És que el que dispara no és un expert assassí que no es veia capaç de disparar? Com veieu, totes aquestes preguntes ens conviden a llegir les pàgines següents per veure què passa. Hem de descobrir el misteri que l'autor ens planteja en el primer paràgraf de la novel·la. Ens ha creat intriga i tensió. La tercera tècnica que us proposo és el que diem descripció evocadora, que consisteix a recrear un món suggestiu. Si tenim l'habilitat de pintar des de les primeres paraules un quadre sensorial, pot submergir el lector en un món fascinant. Per exemple, Gabriel García Márquez, ho aconsegueix magistralment a 100 anys de soledat, on una descripció evocadora estableix el to de la narrativa. Diu: molts anys després, davant de l'escamot d'afusellament, el coronel Aureliano Buendía havia de recordar aquella tarda remota en el que el seu pare el va portar a conèixer el gel. Macondo era llavors un llogarret de 20 cases de fang i canya construïdes a la vora d'un riu d'aigües diàfanes que es precipitaven per un llit de pedres polides, blanques i enormes com a ous prehistòrics. El món era tan recent que moltes coses no tenien nom i per esmentar-les calia assenyalar-les amb el dit. Com veieu, l'elecció curosa de paraules i detalls que percebem pels sentits que es proposa l'autor ens transporten al lector, a nosaltres, a un lloc suggerent i fascinant. Aquesta tècnica no només cerca informar dels fets, sinó també de crear una experiència immersiva que alimenta la imaginació del lector. En emprar una descripció evocadora a l'inici d'un relat o novel·la, l'escriptor estableix un to atmosfèric i una base emocional sòlida, proporcionant al lector una entrada commovedora a la trama que s'ha de desplegar després. Hem de tenir en compte, amigues i amics escriptors i escriptores, que l'escriptura és la manera com nosaltres decidim explicar una història. I també sabem que tot aquell que conta històries cerca l'atenció de qui l'escolta. Per exemple, això jo vaig viure directament a Marràqueix. Quan hi havia un grup de persones, vaig acostar, hi havia un home que estava allà explicant contes. Llavors jo vaig estar escoltant una estona, era en àrab, com és natural, llavors vaig marxar. L'home es va emprenyar molt perquè jo havia marxat, perquè jo no li escoltava. Tots que expliquem històries volem que la gent ens escolti, volem que els lectors ens llegeixin. Per això, l'inici d'un relat o novel·la és un moment clau per atrapar el lector, ja que es tracta de la porta d'entrada a aquest univers imaginari en què nosaltres embolcallem la nostra narració. Per tant, amb aquestes 3 propostes que avui t'he presentat, si les saps utilitzar bé, aconseguiràs que els lectors vulguin continuar llegint-te. Recordeu, in media res, establir un enigma, recrear un món suggestiu. Si seguiu aquest podcast del taller d'escriptura creativa de Pinsà Edicions, us aniré donant les meves recomanacions i reflexions per millorar la vostra escriptura, si és el cas.
Em podeu enviar els vostres dubtes o qüestions que les anirem contestant en benefici de tots els oients. També podeu enviar fins i tot els vostres escrits, que els llegirem i comentarem. Ho podeu enviar al correu talleredicones@gmail.com. Us desitjo bona escriptura.